Els nous consellers del govern han pres avui matí possessió del càrrec i avui vespre ja parlam de nous fitxatges. És el cas de Maia de la Concha, de Podem, i nova titular d'Agricultura, Pesca i Alimentació. Vol incorporar al seu equip Vial Torrents, la secretària general d'Unió de Pagesos, a la direcció d'Agricultura. Torrents ha confirmat a TV3 Notícies que ha mantingut contactes amb la formació morada, però que encara no hi ha una proposta tancada i no ha pres una decisió. Assegura que acceptar entrar en política li suposaria deixar l'activitat agrícola i ramadera que ara mateix desenvolupa. Una altra de les persones que Podem intenta convèncer per formar part del gabinet és Mateu Morro, històric del PSM i militant actual de Més per Mallorca. Des d'Unió de Pagesos de Menorca veuen amb bons ulls la possible incorporació de persones que han treballat en la pagesia. No hi estem al dia de qui nomenarà això, però bueno, com a mínim és una gent, una persona que està involucrada i que coneix el sector. Vull dir, com a poc ja sabem, ja sap ell de què xerram quan estem exposant els nostres problemes.